Doncs posa't a treballar. Està bé, està bé. Calma. Marco? Marco. Endavant. Endavant. Tu ets la meva cosina. Beatriz. Deu ser maco, oi, anar per tot arreu amb una barca d'aquestes de pescadors. A mi no em desagradaria veure països diferents. Ja. Per les dones no deuen venir, suposo. No, a les barques. Va, què seràs, tu? Ensenya-m'ho! No m'ho diguis, això. Adi! Adi!